El mes de juliol ha dut bones notícies a la comunitat educativa de Guadassuar, ja que per fi s'enderrocaran els barracons i substituiran per aularis nous. Bé, el mes de juliol sempre és un mes intens per a tancar, tant a nivell de gestió, documentació, memòries del centre, com també per a preparar les infraestructures i els espais. Enguany, afortunadament, hem tingut la bona notícia que començaven les obres del pla edificant i, per tant, a més de tota aquesta gestió de tancament de curs, ens estem dedicant a facilitar l'inici de les obres perquè siga en el termini més curt possible i puguem, al curs que ve, al que ve, començar ja a estrenar aquestes noves instal·lacions que es donaran moltíssimes prestacions que ja necessitem, perquè fins ara tenim barracons que s'utilitzen com a aules de grup i la veritat és que no són còmodes per a impartir classe i estem molt contents de veure per fi ja les màquines d'obra així a l'institut. Una obra més que necessària pel creixement del centre educatiu. Bé, el pla edificant a Cialies Guadassuar se centra sobretot en una ampliació d'aules i d'espais comuns, que ens fan falta perquè en els darrers anys, en els darrers cursos, hem crescut molt, hem tingut nous ensenyaments, com per exemple els cicles d'ensenyaments esportius, de salvament i socorrisme, mitjà i superior. Per tant, estem en creixement i necessitem espais per a donar cobertura a aquests nous ensenyaments que estem impartint. El pla edificant, depenent de la Conselleria d'Educació i que traspassa la gestió als ajuntaments, farà que s'agilitzin les obres i en poc menys d'11 mesos estiguen finalitzades amb una inversió de prop de 1,5 milions d'euros. Bueno, el pla edificant per a Guadassuar era més complet. Portàvem ja més de 2 anys en la preparació de tot. Se van fer unes obres en el Feibal més també, però ara justament aquestes de l'institut que comencen ara, per fi el dia 15 de juliol es va assignar el començament de l'obra. Este implicava un pressupost de vora 2 milions d'euros, segons la licitació, ha sigut algo menys perquè ha sigut licitació pública i això ara és el que va propiciar que durant aquest curs segurament estaran tot el curs en obres, se disposarà d'un nou aulari que permetrà fer desaparèixer els barracons. Una qüestió important i a remarcar és que 4 carrasques que estaven en perill, ja que estaven situades en el lloc on es va construir, han sigut transplantades a un altre lloc. En el lloc on va el nou aulari n'hi havia 6 carrasques, d'elles 4 pareixia que anaven a desaparèixer, però hem fet tot el possible per arrencar-les com cal, trasplantar-les, esperant, no és la millor època, però esperant que puguin agarrar. La carrasca és un arbre molt resistent. Per al curs escolar 2022-2023, Guadassuar haurà acabat amb el malson dels barracons al seu institut.